Premià de Dalt, província de Barcelona, comarca Maresme, població 10.446 habitants, destacat, vigilada pel turó de Sant Mateu i delimitada per les carenes del turó d'en Cases i el turó del Mal Temps. A la vila de Premià de Dalt descobrim un ric patrimoni cultural i arquitectònic accessible a través de rutes guiades pels petits i sinuosos carrers des d'on ens endinsem a la grandesa del Parc de la Serralada Litoral. El Santuari de la Mare de Déu de la Cisa, a tocar del terme Vilassar de Dalt, és més que un espai dedicat a l'espiritualitat. Avui convertit en referent per als excursionistes. Imprescindible. Passejar pel Parc de la Serralada Litoral. Descobrir el patró urbanístic del carrer de les Flors. Visitar l'església parroquial de Sant Pere. Festa Major. La Festa Major se celebra el 29 de juny, dia de Sant Pere. Per Setmana Santa es celebra un festival lúdic artístic, el Divertit Art.